quins quatre animals poètics que tenim avui. Intentar resumir les seves vides, les seves obres, serà molt complicat. Per això m'he intentat esmerçar per trobar una sèrie de poemes que almenys siguin significatius de la seva obra, però també d'aquesta poètica que farem avui, perquè se titula Divina Bogeria. Divina Bogeria, perquè aparentment hauria de semblar un oxímoron, o sigui, un contrast, una cosa impossible, perquè no associem la bogeria amb res que sigui diví, a no ser que sigui per termes creatius, ben igual que la divinitat no l'associam amb aquesta follia persecutòria. Però han de recordar una cosa que va escriure ja en el seu moment el nostre gran poeta, que és en Joan Vinyoli, que va explicar aquest santa follia de sa càntic. Aquest santa follia de sa càntic, que evidentment devia ser una herència dels expressionistes alemanys, però també dels simbolistes francesos, ens explica que possiblement, a través de la follia, a través de la bogeria, a través d'anar més enllà d'aquest error i fugir del seny, ets segurament un bon mètode per tal d'aconseguir escriure, per aconseguir crear, per esdevenir aquest càntic que explicava en Joan Vinyoli. Una de les coses que precisament veurem que comparteixen aquestes quatre figures és que tots i cadascun d'ells inauguren la poesia de Veïnau. Bueno, recordeu que l'any passat vos vaig dir que precisament en Rambo i en Ril, que com que els fem de parell en parell, quasi quasi se podrien considerar les torres bessones de la poesia moderna. No, les torres bessones no, els avions que van destrossar les torres bessones de la poesia moderna, perquè les torres no, perquè les torres varen caure. Per tant, no van ser els avions. En aquest sentit, jo no m'atreviria a dir una animalada com aquesta, però la diré encara més grossa. Els quatre poetes que veurem avui són els jihadistes de la poesia contemporània. Són aquests que se posen unes bombes i venen a dinamitar la poesia des de dins, fins a tal punt que arriben a assegurar la gran majoria que no fan poesia, sinó que ja fan directament anti-poesia o també infra-poesia, que ja no és ni anti, per no ser. O sigui que és molt més interessant. Per què? Doncs perquè s'ha de crear una esquerda, i aquesta esquerda és fructífera. Per això és positiva la bogeria. A través de destruir els límits del llenguatge, els límits de la vida, però també els límits de la societat que imposa el seu sistema de poder, poden crear noves maneres d'escriure i noves maneres de crear. I per això tots aquests varen ser pioners en el sentit Walt Whitmanià del terme. Se varen avançar en el seu temps i ens varen permetre entrar dins unes poètiques molt salvatges. M'agradaria començar precisament amb dels quatre que tenim avui, és l'únic que està viu, perquè m'agrada defensar la vida. I qui és? En Nicanor Parra. I a vegades diu, en Nicanor Parra quants anys té? Doncs aquest fill de la grandíssima puta té 102 anys. Dia 5 de setembre del 1914 va néixer aquest bon home, o sigui que ha viscut la Primera Guerra Mundial, la Guerra Civil, la Segona, totes les guerres del Golfo, les torres bessones, ho ha vist tot, aquest mamón ho ha vist tot, o sigui que si aguanta fins al final d'any, però veient en Pig, en Berger, en Bauman i tots aquests, preparem-nos, o sigui, compreu tots els llibres seus, perquè pot passar qualsevol cosa amb aquest començament, cago en Cristo que han tingut, intentau llegir en Nicanor Parra, encara que només sigui per la genialitat de les seves frases i de la seva manera de vibrar i de fer vibrants la seva poesia. Nicanor Parra, 103 anyets i encara sigui ell en la bretxa. Fixeu-vos que ningú s'hagués imaginat mai que en Nicanor Parra sobreviuria en el qui segurament ha estat el seu màxim hereu, el seu suprem defensor i aquella persona que l'ha situat a un nivell internacional més que els altres, que en Roberto Bolaño. O sigui, en Bolaño va viure la meitat dels anys, vull dir, ha viscut menys de la meitat ara mateix que en Nicanor Parra i va ser aquell que el va ficar dins Nord-Amèrica, podríem dir. Va ser l'autor que, dient que per ell era el major poeta viu, gràcies a aquest fet, com que els fans d'en Bolaño han prodigat molt, entre ells en Patti Smith, que serà una de les autores en les que tancarem aquest cicle d'avui, precisament en Nicanor Parra ha tingut un nou ressorgiment. Però fixeu-vos, vull que recordeu aquesta magnífica frase, quan se va morir en Roberto Bolaño, en Nicanor Parra va dir aquesta frase, que hem de recordar perquè és la veritat. Todos le debemos un hígado a Bolaño. Toma! Per tant, imagineu-vos, tots li devem un fetge en Bolaño. I no li mancava raó, no? Si li haguessin donat cadascú un trosset del nostre, encara aquest mamón escriuria i no hauríem de recórrer en escalaixos pòstums per treure totes aquestes merdes que treuen i que només fan que embrutar. Oh my God. La qüestió, encara tenim l'oportunitat de rellegir, per això estic molt contents. No m'enrotllaré més amb en Nicanor Parra. Explicaré un poquet
Si volguéssim fer un resum molt de puta merda, però que ens serveixi per intentar entendre la poètica d'aquest animal que ja té més de 100 anys, se podria resumir d'una manera molt barroera. Però ell no fa poesia, ell fa poemes. Però és que tampoc no fa poemes, ell fa antipoemes. El que ell imposa és un tornar a les arrels comunals de la poesia. La poesia entesa com una nova manera de millorar la societat respectiva de l'entorn de cada poeta. Per tant, la poesia ha de tornar cap a l'ésser humà, ha d'abandonar el seu llenguatge tan rimbombant, les seves rimes, les seves metàfores, i tot allò que en certa manera ha creat una vessant elitista i allunyada de la poesia. I ell diu, hem de fer una antipoesia perquè aquesta antipoesia pugui usurpar els drets de la poesia que consideram que és la bona, que és aquella que és autèntica poesia. Per tant, el que ens proposa en Nicanor Parra és una revolta, una revolució. A més, juntament amb aquesta vessant social de la poesia, hem de tenir en compte una altra qüestió, que és el fet que ell va estar molt influenciat i ho acceptava per Walt Whitman. Va ser un dels seus poetes de capçalera, i en Walt Whitman, com ja sabem, va ser aquell poeta que ho va intentar cantar tot. En Nicanor Parra, de la mateixa manera, també considera que tot és poetitzable, tot és ingredient per ficar-se dins del gran pastís de la poesia, però no només de forma explicada talment un dietari o una autoficció, que també podria funcionar d'aquesta manera, sinó a través d'imatges delirants. Ell denomina un surrealismo criollo, que és molt interessant, és agafar les arrels surrealistes de les avantguardes europees per a tornar-les una vegada més cap en el poble, cosa que concorda amb la primera idea que vos havia comentat, criollo, per tant, defensar l'autòcton, i sense tenir cap por de dir-ho, lo folclòric, o sigui, les arrels de la terra. I és que és una cosa molt senzilla. Només si tenim les arrels ben enganxades, i això ho sap qualsevol pagès de Mallorca, els arbres, quan poden anar més cap amunt, és quan tenen les arrels més enfonsades. Per tant, com més endins, més les branques se'n poden anar cap a l'univers. Que és una cosa que també d'en Blai Bonnet, només se pot ser universal si som ultralocal. Que això és una cosa que no podem rebutjar ni podem deixar de banda mai. Moltes de vegades pensant que per ser mallorquins, catalans insulars, catalans peninsulars, el que vosaltres vulgueu, estem... som molt poqueta cosa, doncs això és mentida, perquè només si coneixem el nostre entorn i si ens coneixem a nosaltres mateixos, podrem arribar a conquerir l'univers. Això en Nicanor Parra ho fa sobretot per defensar les cultures autòctones de Xile, el país on va néixer, perquè com ja sabem, tota Sud-amèrica va ser envaïda per nostres amics d'en Cristòfol Colom, era mallorquí, ja me sap molt de greu, hem tingut uns quants animals mallorquins entre en Tòfol Sorrom i en Fray Juníper Serra, anem escapatxinant molts allà, aquests grans genocides americans, terrible. La qüestió va passar i d'aquesta manera se va imposar un altre ordre. Quin? L'ordre dels invasors. Una vegada més tornant cap a la revolta, cap a la revolució, la poesia com a arma per lluitar contra el poder establert. I que, si no la bogeria, si no una forma de fugir a les convencions, la bogeria, Nicanor Parra té aquesta convicció. I ho fa amb elements molt populars. Com vos he dit abans, ho aconsegueix a través de fer una poesia que sigui divertida, que sigui curiosa, que sigui estranya. D'on està el manifiesto? Aquí està. I diu així Nicanor Parra amb aquest poema que se titula Manifiesto. Señoras y señores, esta es nuestra última palabra, nuestra primera y última palabra. Los poetas bajaron del Olimpo. Para nuestros mayores, la poesía fue un objeto de lujo, pero para nosotros es un artículo de primera necesidad. No podemos vivir sin poesía. Continua, però jo ho deixo aquí. Això és un manifesto un poquet llarg, com fa en Walt Whitman, aquestes grans odes, aquests grans poemes, riu que avancen cap a l'infinit, no? No podemos vivir sin poesia. Però què és la poesia? De fet, aquí jo sé que més d'un de vosaltres ha anat al cine a veure una pel·lícula que en certa manera ens ajuda a entendre aquesta mirada poètica. Patterson, no! Sí, sí. Que bona! M'he discutit amb persones que m'han dit que és una puta merda. No passa res. Estima tothom igual, que cadascú pensi el que pensi, però jo crec que ha estat brutal. Els poemes
no me van agradar molts, no passa res, però n'hi havia versos que m'agradaven, si vols a dir. Però el que transmet aquesta pel·lícula és felicitat per la vida, és gratitud. Surs del cine i tens ganes d'agafar un quadern d'omplir-ho tot i m'és igual si és dolent. Me vull trobar un japonès que me regali un quadern davant de les catarates de Patterson. Vos puc dir que a partir d'ara tanta gent anirà a Patterson que els patersonians començaran a expulsar i a ficar plaques dient no vos volem aquí, fills de puta, que és molt probable. O sigui, no podem viure sense poesia, perquè en el final hem d'entendre que la poesia, si només està dins el paper, la poesia necessàriament ha de ser molt pobra. Perquè la poesia pugui ser una arma definitiva, una arma més completa, a sortir del paper. I com ho pot aconseguir això? De moltes maneres. La primera de totes, recitals. Aquestes classes que fem aquí és una manera de sortir del paper per tal de propagar-la en la paraula oral. La música també és una manera de fer poesia. Jo defens molt en Leonard Cohen, ja sabeu que molt poc en Bob Dylan, no passa res, m'ho estimat molt. Però també és una manera de propagar la poesia. En el mateix sentit, també se pot aconseguir d'una altra forma, que és en la pintura, el diàleg amb les altres arts, en la música, o fins i tot que una persona sigui capaç de pensar un vers, d'imaginar-lo, de recitar-lo, de compartir-lo amb qualsevol altre, això també és una altra manera de poder difondre la poesia. En el final, i tornarem en Joan Vinyoli, com l'hem citat en el principi, com va explicar ell, entre viure i fer poesia existeix una bella possibilitat, que és viure poèticament. Segurament el que ens demana en Patterson, i també el que ens demanen aquests quatre poetes que veurem aquí avui, és que vegem el món de forma poètica. Encara que aquesta mirada poètica sigui blanca, sigui negra, sigui oscura, sigui marró, sigui de totes les tonalitats que sigui, no volem res monocrom. Perquè si precisament totes del mateix color, primera és molt avorrit i segona imposa un ordre, i l'ordre és precisament allò que volem esquivar. Per què? Perquè volem multiplicitat, volem colors, volem un festival. Per això jo crec que un poema com aquest d'en Nicanor Parra també ens ajuda a entendre aquesta llibertat absoluta de la poesia, aquesta capacitat que cadascú s'hi acosti amb ulls nets, amb ulls innocents i sobretot sense imposicions adquirides. Advertència al lector. Vos fixareu també que és un llenguatge que utilitza molts de recursos del llenguatge publicitari, de la propaganda capitalista, de tota una sèrie de coses que ell trobava que potser seria més adients damunt d'un ring de boxa. Ara aquí tenim aquests dos combatents damunt d'un programa de televisió, o el que sigui, però és que també la poesia, una de les eines que té, és apropiar-se de tots els altres llenguatges per ser més poderosa. Per això aquesta advertència al lector. El autor no responde de las molestias que puedan ocasionar sus escritos. Aunque le pese, el lector tendrá que darse siempre por satisfecho. Sabellius, que además de teólogo fue un humorista consumado, después de haber reducido a polvo el dogma de la Santísima Trinidad, ¿respondió acaso a su herejía? ¿Y si llegó a responder, cómo lo hizo? ¿En qué forma descabellada? ¿Basándose en qué cúmulo de contradicciones? Según los doctores de la ley, este libro no debiera publicarse. La palabra arcoíris no aparece en él en ninguna parte. Menos aún la palabra dolor. La palabra torcuato. Sillas y mesas, sí, que figuran a granel. ¡Ataúdes! Útiles de escritorio. Lo que me llena de orgullo porque, a mi modo de ver, el cielo se está cayendo a pedazos. Los mortales que hayan leído el Tractatus de Wittgenstein pueden darse con una piedra en el pecho porque es una obra difícil de conseguir. Pero el Círculo de Viena se disolvió hace años. Sus miembros se dispersaron sin dejar huella. Y yo he decidido declarar la guerra a los Cavalieri de la Luna. Mi poesía puede perfectamente no conducir a ninguna parte. Las risas de este libro son falsas, argumentarán mis detractores. Sus lágrimas, artificiales. En vez de suspirar, en estas páginas se bosteza. Se patalea como un niño de pecho. El autor se da a entender a estornudos. Conforme. Os invito a quemar vuestras naves. Como los fenicios, pretendo formarme mi propio alfabeto. Un tío que te diu que no ficarà la paraula torcuato i després te diu ja faré el meu alfabeto com a los fenicios, topa castanya. Fantàstic. Jo vos vull dir
que a Catalunya hem tingut un Nicanor Parra, que se m'on va anar precisament fa un any. Aquest Nicanor Parra català era en Carles Agmor. En Carles Agmor no només va arribar a la mateixa conclusió que en Nicanor Parra, que va dir jo he de ser antipoeta, i ho va aconseguir, sinó que en un determinat moment va dir és que ja no vull ser ni antipoeta, sóc menys que antipoeta, sóc infrapoeta, o sigui, un poeta en procés d'esdevenir ca. O sigui, això ho explicava ell, un infrapoeta és aquell que està obsessionat precisament per tal d'escriure, i això ho diu en el seu darrer llibre que se va publicar pòstumament d'Escriptures Alçorades, jo quan estava llegint me l'he posat a riure tant dins el tren que totes les persones me van mirar i van dir que putes està llegint aquest, no ho entendíeu mai. Però quan ho vaig llegir me vaig posar a riure tant dins el tren que en Carles Agmor escriu allà, m'esforço cada vegada per escriure pitjor, per fer-ho cada cop més malament, i hòstia, és que, com en Beckett, que explicava, fracassa més, fracassa millor. Doncs aquest il·lustríssim fracàs era per intentar acostar la poesia cap en aquesta vomitada, cap en aquesta brutalitat, cap en aquest horror. O sigui, en el final, vulguis fer-ho bé, vulguis fer-ho malament, acabes fent que poesia, la poesia fins a la seva més pura, més primitiva, pot ser més primordial expressió. M'agradaria precisament recitar-vos aquest poema d'en Carles Agmor, que està inclosa dins S'ha rebentat l'hospici, que va ser un dels primers llibres que va publicar perquè fins en aquell moment s'havia dedicat a fer pamflets, a fer fulls volanders, fotocòpies, i ho repartia entre els amics i van dir, hòstia, fes un llibre, i de va fer S'ha rebentat l'hospici, que se podria dir que és una espècie de recull. Ara que dos i dos ja no seran quatre, i que el senderi us farà figa, i el virareu trepa de lletruts, un ésser humà en procés d'esdevenir ca, el poeta. I veureu tombarelles i equilibris amb el fil del discurs, i filareu també la bromera de les onades, que produint-se l'una a l'altra i l'altra a l'una, conformen la poesia. Sos una pesta, un flagell amb una tradició immemorial de barrila perversa, i filustrareu-hi tot, segons que asseveren alguns aixelebrats de no pas gaire bona firma, dit sigui de passada. Com se n'acompleixen aquestes dues de les profecies de la Sibil·la? Nounats del cel plouran enmig de la cridòria del peixam! I aleshores, tant si això darrer s'esdevé com si no, hi restareu de cara a la poesia, extremadament pàl·lids, com mancats de sang, assamarrats per una raonament espessa i esportits per xisclets se'ns assolta ni volta. Oh. Precisament, volia aquesta revolta. En Carles Agmor hi va lluitar tota sa vida per aconseguir-la. I només amb el seu gest ja trobam el seu gran poema. El poema definitiu, aquest que se pot començar a llegir al principi fins al final de la vida. Aquell que s'escriu per demostrar-nos que no només en Trump s'ha adueñat de la postveritat, sinó que aquesta postveritat també s'aposta molt a la postpoesia. Perquè no és ni poesia, no és ni antipoesia, no és ni infrapoesia. Pot ser, és aquesta postpoesia que alguns ja profetitzaven fa alguns anys. El pioner, en Nicanor Parra. I precisament m'agradaria acabar amb aquesta ronda en Nicanor, amb aquestes, no sé si fer, triau, o Total Zero, o Cartes del poeta que duerme en una silla. Total Zero. Total Zero. Vinga, votau, Total Zero. Se cau ses mans. Un, dos, tres, ses cartes d'un poeta des de su silla. Això què és? Hi ha gent que no vota, hi ha gent que no alça els braços. Què teniu? Per favor, vinga. Braços amunt, qui vulgui, Total Zero! Cap a dalt! 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, vale. Qui és qui vol les cartes d'un poeta des de su silla? Mans amunt! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Com a la CUP! Com a la CUP! Sabeu que vos els faré tots. Això és post-humor. Post-democràcia.
Començarem per l'ordre que estan aquí plantejats. Això és una antologia de Seix Barral de l'any 74. No la trobareu. Però trobareu segurament l'obra poètica completa en dos volums de Galàxia Gutenberg, si teniu sort. Uns volums brutals. I a més és molt interessant perquè en Nicanor Parra ha fet poesia fins en els 102 anys, vull dir que encara en segueix fent, però està despullada i descarnada fins a tal punt que ja ni fa servir paraules, fa servir escultures. Per tant, els seus antipoemes també s'han encarnat amb aquest procés, que hi ha escultors que no sé com... A la Teiza fas procés contrari, comencen les escultures i acaben la poesia. Doncs s'han creuat i en determinat moment, oh, que varen coincidir. Doncs farem aquest primer, cartes del poeta que duerme en una silla. Digo las cosas tales como son. O lo sabemos todos de antemano, o no sabremos nunca absolutamente nada. Lo único que nos está permitido es aprender a hablar correctamente. Toda la noche sueño con mujeres. Unas se ríen ostensiblemente de mí. Otras me dan el golpe del conejo. No me dejan en paz. Están en guerra permanente conmigo. Me levanto con cara de trueno. De lo que se deduce que estoy loco. O por lo menos que estoy muerto del susto. Cuesta bastante trabajo creer en un Dios que deja a sus criaturas abandonadas a su propia suerte, a merced de las olas de la vejez y de las enfermedades, para no decir nada de la muerte. Y yo soy de los que saludan las carrozas. Jóvenes, escriban lo que quieran, en el estilo que les parezca mejor. Ha pasado demasiado sangre bajo los puentes para seguir creyendo, creo yo, que solo se puede seguir un camino. En poesía se permite todo. El público se pone en pie. Total cero. A veure si que vos fa tanta gràcia com es del conejo. La muerte no respeta ni a los humoristas de buena ley. Para ella, todos los chistes son malos. A pesar de ser ella en persona quien nos enseña el arte de reír. Tomemos el caso de Aristófanes, arrodillado sobre sus propias rodillas, riéndose como un energúmeno en las propias barbas de la parca. En mi poder hubiese economizado vida tan preciosa, pero la muerte que no respeta a fulanos irá a respetar sutanos, menganos y perenganos. Aquí hauríeu de riure. Mientras escribo la palabra mientras y los diarios anuncian el suicidio de Pablo de Roca, vale decir el homicidio de Carlos Díaz Loyola, perpetrado por su propio hermano de leche en Valladolid, 106, un balazo en la boca con un Smith & Wesson calibre 44. Mientras escribo la palabra mientras, aunque parezca un poquito grandilocuente, pienso, muerto de rabia, así pasa la gloria del mundo, sin pena. Sin gloria, sin mundo, sin un miserable sándwich de mortadela. ¡Brutal! Me encanta. Con todos ustedes, Nicanor Parra. Recuerden, todos le debemos un hígado a Bolaño. Don Nicanor... Vos faré aquí un doble twist perquè si no seria divina bogeria. Hem passat d'aquest hàlit un poc més humorístic, un poc més alegre, un poc més animal, passarem cap a la fosca més fosca i redempta, oh my god, en Alejandra Pizarnik. N'Alejandra és una reincident dintre del nostre catàleg viu d'aquesta biblioteca d'autors poètics que anem fent més a més, perquè és una autora que m'ha anat introduint en contacte amb moltes altres. La influència que ha exercit Alejandra Pizarnik, no només dintre de la poesia hispanoamericana, sinó en la resta del món, a través de les traduccions a l'anglès, però sobretot en el francès i a l'italià aquí a Europa, han permès conèixer a una autora molt torturada, kafkianament torturada, en el sentit que una de les teories que ens demostren avui en dia era que en Kafka era una persona graciosíssima. No és cap broma. De fet, fa molt d'acudits, era una persona encantadora i d'acord que tenia problemes amb son pare i per relacionar-se amb ses dones. Qui no ha tingut aquest problema avui en dia? Jo, per exemple, jo el primer, vull dir,
Així de clar. Per tant, a Alejandra Pizani també li passava una cosa bastant semblant. Era una persona que en el principi va començar molt vitalista, amb molta energia, però pouava dins els seus escrits tota aquesta desesperació flagrant que després ha meretat i que han pogut llegir per desesperar-nos i que és segurament una de les poètiques més devastadores del segle XX. Tant quan ens ataquen poemes molt curts, molt directes, quasi com fuets, com navalles, com haikus, com quan fa aquests grans poemes llarguíssims que semblen novel·les fragmentades. La Pizarnik no se pot ficar dintre d'un únic estil, perquè com demostra la seva poesia completa, és capaç de tocar totes les veus i tots els registres, perquè la poesia se pot arribar a aconseguir de moltíssimes maneres, com hem pogut veure abans. Però sempre penso el que va dir precisament un crític, crec que era en David Foster Wallace, sí. En David Foster Wallace va explicar que ell, quan llegia Kafka, no podia fer cap altra cosa que xapar-se el cul de riure. En aquest sentit jo no vos dic que vos poseu a riure, que vos poseu a llegir rient Alejandra Pizarnik, però que ho llegiu des de totes les vessants possibles, des de la fosca, des d'aquest caràcter ombrívol, terrible i devastador, evidentment, però sempre intentant trobar-li aquest punt de desesperació que en el final no deixa de ser com una espècie de grotesc absolut, com una espècie de vodevil, quasi. Per tant, això també li dona una altra dimensió amb la qual podem arribar a jugar amb un cert humor negre. Un humor negre que precisament és molt desgust del segle XX, des de les pel·lícules d'en Tarantino que ho han fet assequible a un públic major, fins a en Miguel Noguera, avui exemple, precisament. Jo m'atreviria a dir que entre Miguel Noguera i en Donald Trump només se diferencia el pentinat, perquè bàsicament el que han aconseguit tots dos és arribar a entendre la contemporaneïtat d'una manera tan bèstia que quasi t'assusta. Per començar, amb Alejandra Pizarnik, que no fa falta dir-ho, però com ja sabreu, se va suïcidar en els 36 anys. Se pot llegir, per exemple, aquest Piedra Fundamental, que és un poema molt llarg, jo vos faré el fragment des principi, per poder entendre no només la seva manera de veure el món, sinó també la seva poètica. Com vos he dit abans, ho poden mirar des de dos prismes, el prisma de la foscúria absoluta, però també el prisma d'entendre que era una persona amb una inestabilitat emocional molt forta. Les dues possibilitats no se desentenen entre ells, sinó que li donen molta més riquesa. Piedra Fundamental. No puedo hablar con mi voz, sino con mis voces. Sus ojos eran la entrada del templo, para mí, que soy errante, que amo y muero. Y hubiese cantado hasta caerme una con la noche, hasta deshacerme desnuda en la entrada del tiempo. Un canto que atravieso como un túnel. Presencias inquietantes, gestos de figuras que se aparecen vivientes por obra de un lenguaje activo que las alude. Signos que insinúan terrores insolubles, una vibración de los cimientos, un trepidar de los fundamentos, drenan y barrenan. Y he sabido dónde se aposenta aquello tan otro que es yo, que espera que me calle para tomar posesión de mí y drenar y barrenar los cimientos, los fundamentos. Aquello que me es adverso desde mí conspira. Toma posesión de mi terreno baldío. No. He de hacer algo. No. No he de hacer nada. Algo en mí no se abandona a la cascada de cenizas que me arrasa dentro de mí con ella que es yo. Conmigo, que soy ella y que soy yo. Indecidamente distinta de ella. En el silencio mismo, no en el mismo silencio, tragar noche. Una noche inmensa. Inmersa en el sigilo de los pasos perdidos. No puedo hablar para nada decir. Por eso nos perdemos, yo y el poema, en la tentativa inútil de transcribir relaciones ardientes. La poesia de Alejandra Pizarnik com aquest territori de frontera, possiblement entre això que estàvem veient, la genialitat divina i la follia, bogeria. Aquest punt, aquest interstici que ens acosta cap a la frontera, cap a allò que no està controlat, perquè precisament viu en terra de ningú. L'escriptura en Alejandra Pizarnik inaugura un territori en què les significacions són complexes. Molts jocs de paraules, com ho puc comprovar, molts de ritmes, fins i tot cacofònics entre ells, que s'estan dilapidant una a l'altra en una batalla sense treva.
quan parlen al principi i diu no puedo hablar con mi voz sinó con mis voces, crec que és bastant eloqüent, perquè accepta la multiplicitat dins seu. Una multiplicitat que és una lliçó del segle XIX a través d'en Walt Whitman, quan diu en contradic, doncs molt bé, en contradic, jo sóc immens quan tinc multituds. Aquestes multituds són les multituds de les nostres múltiples personalitats, perquè sabem en el segle XXI que no tenim una identitat totèmica, sóc jo i sóc així sempre, sinó que tenim diferents maneres de comportar-nos amb les persones, en els àmbits, en els registres i fins i tot en els territoris en els quals ens movem. Possiblement aquesta multiplicitat feia que en Alejandra Pizani se sentís insegura i aconseguís ficar tota la seva, o bé melanconia, o bé desesperació vital, una paraula que després repetirem amb el Pol de Maria Pan, era una desesperació absoluta, quedessin incrustades dintre de la seva obra. Els seus dietaris precisament expliquen molt aquesta confrontació entre ella quan escriu i ella quan viu, que són realitats insolubles, en el sentit que no se poden arribar a amalgamar entre elles. Però tot i això, jo, a mi m'agrada pensar que també hi ha un punt d'humor macabre, això sí, damunt de qualcun dels seus títols. Per exemple, aquest poema és un poema també molt bèstia, però en canvi se titula Se prohíbe mirar el césped. En la qual cosa hi ha aquest joc pervers, una mica cruel, entre el que ens proposa i entre el que ens arriba. Per això fa que en Alejandra Pizani sigui tan rica i que a més sigui una autora que aguanti també el pas dels temps. És una autora que la podem llegir ara com si escrivís avui en dia poesia, que és una cosa bastant al·lucinant. No passa amb tots els poetes, precisament. Per això m'agradaria fer-vos aquesta peceta curta, que també parla un poquet d'aquesta llunyania i com, a través de parlar a la distància, no acaba fent altra cosa que parlar d'ella mateixa. Maniquí desnudo entre escombros. Incendiaron la vidriera. Te abandonaron en posición de ángel petrificado. No invento. Esto que digo es una imitación de la naturaleza. Una naturaleza muerta. Hablo de mí, naturalmente. Aquest naturalmente és bastant característic. I precisament hi ha molts de poetes tocats per aquesta divina follia. En Rilke, per exemple, en el darrer moment de la seva vida també estava obsessionat amb aquest no-res. En Andreu Vidal, el no-res del poema, però també, a més, Nalda Merini, que veurem a continuació, obsessionada també amb aquest no-res. De quina manera el no-res pot arribar a ser fonament? I això jo crec que és un poema que comparteix significació amb en Merini i amb en Panero, que veurem tot just a continuació. A més, és un poema molt elíptic, de capes i subcapes. A mi m'agrada pensar en aquest poema com una sabó. El centro de un poema es otro poema. El centro del centro es la ausencia. En el centro de la ausencia, mi sombra es el centro del poema. Brutal. O sigui, aquesta capa entra, vas entrant. I aquestes dues peces, que són molt curtes i que estan escrites al final de la seva vida, cosa que fa que sigui molt més tràgic, perquè ho va escriure poc abans de suïcidar-se, i de fet no estaven ni ficades en llibres. Quan se va fer l'edició estaven trobats en papers i en servilletes que varen trobar de la manera que van trobar i està transcrit tal qual, cosa que fa que sigui molt més dolorós. Aquest texto de sombra. Quiero existir más allá de mí misma, con los aparecidos. Quiero existir como lo que soy, una idea fija. Quiero ladrar, no alabar el silencio del espacio al que se nace. I aquest, que és un dels darrers, és un vers. Estar entrando adentro de una música al suicidio, al nacimiento. Tornaré a repetir.
es entrar entrando adentro de una música al suicidio, al nacimiento. O sigui, al suicidio, al nacimiento. O sigui, néixer per tornar a morir. Aquest oxímono, aquesta nova mort que ens aproxima cap a un nou començament. Avui direu, Jaume està molt vinyolià, però la tercera i darrera cita, perquè 3 és el número màgic, com ja sabem, ho vàrem dir aquí l'any passat. Com va dir Mignoli, la mort és purament un canvi més. La mort és purament un canvi més. D'aquest adentro, i això no, que vos pensava aquí, que jo ara m'ho he inventat i acabarem aquí a fer un perquè sí, no, adentro, perquè amb aquest adentro entrarem dins el manicomi. Perquè el manicomi, la casa de la follia, la casa dels locos, allà on se tanquen, queden enclaustrats, no surten, no emprenyen i van fent la seva. Per tant, ara, amb aquest adentro, en el centro del poema, d'aquest poema, veurem a dos poetes que se varen passar les seves respectives vides a dos manicomis molt allunyats, una a Itàlia i un a les Palmes de Gran Canària. La primera és Nalda Merini i el segon és el Leopoldo Panera. Nalda Merini no la farem en profunditat, però com que és una novetat literària que acaba de sortir ara, que enganxa superbé en Alejandra Pizarnik i que a més funciona de puta mare al costat d'en Panero, he dit, pues faré unes píndoles d'aquesta traducció d'Anna Meritxell Cucurella Jorben, la qual ha guanyat el Premi Jordi Domènech de traducció de poesia i que ha sortit aquí, al Jardín de Samarcanda. Precisament, aquest poema porta per títol Manicomis. La ment espès amb tu i amb el vent. La meva xerrameca d'amor no és res més que el lament fútil dels manicòmits sords. Aió! Aquells teatres de vida on moren els afectes i ja morts els desitjats, els qui no tingueren una carícia, ara són tombes secretes per als centaures. O aquest érem feliços. El seu esperma, begut pels meus llavis, era la comunió amb la terra. Bevia magnífica, exultant, mirant els seus ulls negres, que fugien com gazeles, i mai una flassada fou més calenta, i mai fou més ferotge el plaer dins la carn. Ens partíem en dos, com el timó d'una nau oberta per un llarg viatge. Teníem vitualles, encara per molts anys, els petons. Les esperances. Havíem deixat de creure en Déu perquè érem feliços. Hòstia. I acabarem amb aquest que és el rostre i que és extraordinari. Si poguessis veure el rostre de la meva ànima quan et veig i tremolo i sóc una fulla que escolta. Si poguessis veure que el dit del meu cor t'indica carrers desconeguts. Si poguessis veure el meu amor, que és un fill tendre que creix sense pare. Quina imatge, aquest amor desnonat. Gairebé podria ser una imatge perfectament utilitzada per la Maria Mercè Marçal, no? El meu amor sense casa, el meu amor sense pare, com una criatura desvalguda. I una criatura desvalguda, oh, que bé que enllaçat, per favor, va ser a Leopoldo María Panera. A Leopoldo María Panera ho va tenir bastant cru des del mateix moment en què va néixer. La seva mare, Felicitat Blanc, quan va publicar un poema de Leopoldo María Panera a una revista, el tema del poema era Mis padres están muertos, o sigui que el tema de la mort, des del principi, en Panera, en els 15 anyets, ja s'ho sabia perfectament. En el següent poema, Mis hermanos también, dintre del poema. Podria, és que una sessió d'en Panera la podríem fer, i dues, i tres, i quatre, i cinc. Us explicaria tantes anècdotes tan extraordinàries, només vos ne diré unes quantes de poca. La primera, si voleu de veres descobrir l'ambient familiar d'aquesta tropa de putes locos entre son pare, en Leopoldo Panero, poeta franquista oficial de la dictadura, la seva dona, Felicitat Blanc, un àngel, jo no sé com ho ha pogut suportar això, però va ser la darrera que va aguantar, fins i tot se li va morir en Michi, el seu fill petit, abans que ella, vull dir que va aguantar fins a les darreres conseqüències, la Felicitat Blanc. Després, els tres germans, que són en Michi Panero, en Juan Luis Panero i en Leopoldo María Panero.
En Juan Luis Panero va sortir poeta de l'experiència i és una persona que fins fa 3 anys encara vivia per Girona. O sigui que ha estat un poeta que durant tota la seva vida s'ha enllaçat dins aquesta poesia un poc més, menys simbòlica, un poc més fàcil per arribar al públic, molt de l'experiència com vos de... Per l'altre cantó, tot el contrari, el simbolista, el macabre, el maleït, el poeta tancat al manicomi d'en Leopoldo María Panero, que veurem a continuació. I el més petit de tots, que era en Michi, ni ofici ni benefici. Havia de ser poeta, no ho va ser, havia de ser director de cine, no va fer res, havia de ser actor, un vividor. Va ser el primer que la va palmar el pobre, però tot i això, gràcies a ell, se va crear un dels documents cinematogràfics més importants de l'Espanya, de la transició, que és la darrera pel·lícula censurada per Franco, que va ser El desencanto, d'en Jaime Chabán. Això és una pel·lícula que se pot trobar molt fàcilment. Ha sortit ara recentment en DVD i en Blu-ray una nova edició, no té extras, la qual cosa demostra que són uns imbècils, perquè després de tot aquest temps podria fer moltes grans coses, però només veure la pel·lícula intacta és extraordinària. Se veuen uns diàlegs entre ells que fa flipar. Dius, com se diuen aquestes coses? En Juan Luis Panero, que surt amb un barret de cowboy i una pistola disparant a botelles i que, oh, no sé què tal, perquè jo soy un poeta social, pla, pla, pla. Diu, fantàstic, sa mare, allà amb en Leopoldo, ai, que felices éramos. I en Leopoldo María Panero diciéndonos, y cuando venía el conejo blanco, parlant de son pare li deia el conejo blanco y me daba de hostias hasta que me caí de ahí sentado, éramos muy felices. Així, tota s'estona, plas, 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 no sé què. O cuando tenía 17 años y me encontraste dando el lote con otro chaval y me decidiste meter en el manicomio, desde entonces estoy en el manicomio. Qué felices éramos. Efectivament, així, tota s'estona. Efectivament, la vida de Leopoldo María Panero va ser una anada de manicomi en manicomi. Primer va estar en el manicomi de Juan de Dios i es va acabar en aquest de Las Palmas de Gran Canària, que és precisament on va morir. Ell li donava noms simbòlics en els manicomis i formaven part del seu imaginari com si fossin grans mitologies molt perverses. És molt interessant veure i entendre la poesia d'en Panero com un endinsament dins la mort de la poesia. Per tant, ell l'únic que fa és matar la poesia, matar-se ell mateix i escriure des d'una veu pòstuma. En tu, Ablesa, que és segurament la persona, la península ibèrica, que més sap d'en Leopoldo María Panero, perquè ha fet els dos volums de la poesia completa, un munt de pròlegs, un munt d'edicions i un munt d'estudis, ens diu que el concepte de postpoesia inaugurat per Panero no és el mateix d'en Agustín Fernández Mayo quan diu postpoesia, però que en el final tots dos s'uneixen en el mateix tema. En Fernández Mayo des de la ciència, però, curiosament, en Panero des de la bogeria. Per desembocar que a la mort. El concepte de la mort del poeta com a figura i que queda la seva veu, el seu testimoni, esa roca que lo calla todo i que todo lo difunde, que diu en Leopoldo María Panero. I precisament aquest tema, la mort, la desesperació, els excrements, els genitals, Déu, tots aquests temes són temes molt recurrents en Leopoldo María Panero i funcionen amb moltíssima força. De fet, llegint Panero només és flipant per les cites que agafa. Per exemple, aquest comença amb el poema alquímico, agafa una nau de Vilanova, i en la qual cosa era un poeta alquímic i fa un poema dedicat a ell. Referències a figures contemporànies, com ell, amb en Jim Ferrer, que varen ser los nueve novísimos, inaugurats per en Castellet, dins aquella mateixa antologia hi havia en Vázquez Montalbán, imagineu-vos, en Pere Jim Ferrer, en Panero i molts altres. Quin còctel molotov que devia ser allò, les presentacions devien ser divertidíssimes. Jo només vos llegiré aquest poema que, per exemple, li dedica en Jim Ferrer. Se titula Clochard. Oh, secreto del ser, alma ya para nada, carne fofa de un viejo, carne fofa del tiempo, oh, ruina estólida del tiempo, amor ya para nada, solo a ruina y vejez, restos de mi figura, hombre ya para nada, oh, máquina del tiempo, oh, tú, Jim Ferré, que en tu mano aún soportas los restos de mi alma, la sangre del espejo, el rostro cruel que aún desde la página aún insultas al hombre. Toma. O aquest que se diu pedo. I citen en Borges hablando de Cervantes. Això és espectacular. Vencido por la realidad, por España. Això se cita de pedo. Vencido por la realidad, por España.
Oh, tu desayuno del infierno, secreto atroz del anticristo, en la cara esculpido, y que no es sino un viejo escupido a la calle por el ser doliente que busca aún en ceniza la atroz cara del viento. Són aquestes salmòdies rocambolesques d'en Panero que ens fan entrar dins aquest univers macabre, terrible, devastador, assolador, ple de merda, ple de pixum, ple de morts, de cadàvers, d'ell que primer està mort i que després resulta que no, que has esquimat a Déu, que resulta que Déu ja estava mort i que si com pixa damunt el caca ha sortit a mar, o sigui, és espectacular. En aquest sentit, quan abans diu vencido por la realidad por España, no ho diu per dir, ho diu perquè ell estava convençut que era víctima d'una conspiració, en la qual cosa estava involucrada tota Espanya perquè ningú no el llegís mai, però és que en el final va publicar en la seva vida 70 llibres, o tots sols en edició amb altres, i que tots eren best-sellers, vull dir, oh, ja, jo estic aquí encerrado, me tienen encerrado, estava ahí perquè ja volia, però és que me tienen aquí encerrado, no sé què. En la qual cosa, ell de no sé por qué me han obligado a ir de manicomio en manicomio como si hiciera una guía camsa. Increïble, però ho diu, eh? Vull dir, ho diu en els vídeos, ho diu en els poemes, dius, fantàstic. Ja, cercau a YouTube, Bumburi Panero. En Bumburi va fer un disc amb lletres d'en Panero i el va visitar a Les Palmes. Podia sortir quan volgués, si se'n volia anar a recitar, se n'hi podia anar, no passava res, quan tornava, tornava i punto. I en Bumburi ja escoltant-lo, diu, sí, perquè me tienen encerrado. Allà, allà, exacte, anava a dir això, amb el cigarro, cigarro, cigarro i Coca-Cola en Coca-Cola. Això és el que es pot dir, un cigarro, una Coca-Cola. No sé què, tal. Jo només vos explicaré una cosa que m'empenediré tota sa puta vida, no haver-ho pogut veure, però que va passar, va existir. Resulta que vàrem convidar a Gandia, en el Leopoldo María Panero, que anigués a fer un recital. Però no un recital normal, al Palau dels Borja. Però no només al Palau dels Borja. Van agafar una gàbia, la vàrem penjar i el vàrem fotre ell de dins amb pilotes recitant La vida es sueño d'en Calderón de la Barca de memòria. Tocotó, tocotó, se la sap de memòria. Tocotó, tocotó, tocotó. Jo amb un amic meu tenia el projecte d'anar a veure en Panero qualque dia, però van dir no hi podem anar perquè citava poetes. I si tu no els hi sabies dir, s'enfadaven tu des que eres un ignorant i se'n tornava cap en el manicomi. Aquí os quedais, com mi Coca-Cola, la pagueu vosaltres. Per tant, era tot un personatge que, evidentment, molt bé d'escap no estava, però que també va fer que la gent s'ho passés bastant bé, a través de la seva poesia boja, esbojarrada, postpoesia, com han volgut dir, que alguns. Precisament, m'agradaria molt fer aquest poema Alquímico d'en Panero, que és gairebé el primer poema d'aquesta obra poètica completa 2. La qual cosa, la darrera paraula és poemes final, o sigui que fantàstic. Amb el començament, començar pel final, és el cercle perfecte que ja ens varen proposar. En T.S. Eliot, amb la Terra Xorca, o sigui, tot principi és el final, tot final és el principi, però també amb James Joyce, amb Finnegan's Wake, quan fa que la primera frase del llibre sigui la darrera. O sigui que és un cercle infinit, el cercle de la vida. Poema alquímico, que ve amb aquest adagio alquímico atribuïdo a Arnau de Vilanova. No hay que meter la nariz en la cueva de la puerca. Potser s'ho inventava, i no passa res. No hay que meter la nariz en la cueva de la puerca. El ser entero no es ladrar en voz alta. Llevo una rosa secreta en mi pecho expuesta y soy la princesa de un cuento que empieza por el final. Que el poeta maleí, oh, no sé que soy la princesa de un cuento, tiene cojones la cosa. Per tant, sortim una altra vegada més d'aquest manicomi, però gairebé de dins haguéssim pogut trobar perfectament en Miquel Boussà, la figura més fascinant de la poesia catalana contemporània. Una figura que jo me pensava que amb els temps aniria creixent i fent un mite i formant un mite, i està com a mig desapareguda, jo no ho puc entendre. La veritat és que no ho puc comprendre, perquè és un personatge tan fascinant, amb una història tan rocambolesca que jo ara vos podria començar a explicar-la, que fliparíeu tant, que diríeu com és possible, i sembla que estigui desaparegut. No ho entenc. La seva obra parlarà per ell, però en el final el que passa és que estem tan obsessionats en la realitat, en la vida, que com que no tenim aquí l'autor que pugui parlar d'ella, sembla que no existeixi. Qualcú l'haurà d'escriure qualque dia. Jo només vos explicaré una petita anècdota, que això és real, me la va explicar en Bernat Puig Tovelles, director de Núvol, precisament. El director de Núvol va ser el seu editor a Empúries, perquè en Bernat Puig Tovelles va treballar molts anys a Empúries, treballant allà com a editor.
en Bauçà no tenia adreça, no tenia telèfon, només tenia un codi postal allà dins una caixa de correus que li enviaven les cartes, els manuscrits, i això era la manera de contactar amb ell. Si volies quedar amb ell, potser havies de començar a dir-li mig any abans. Si al final quedava, varen aconseguir quedar unes quantes vegades per parlar de les publicacions del canvi, del somni, rudiments de saviesa, les actituds immediates i molts altres títols que van sortir precisament Empúries, poesia Empúries, una cosa rara perquè allò és una col·lecció narrativa, però és que en Bauçà també, com tots els locos, desafia gèneres i convencions, i resulta que anaven caminant en Puigdevella i en Bauçà, parlant no sé què, també fumant com un loco, jaquetes estranyes, bosses que potser no duen res a dins, però anaven velles, bosses de deport normalment, i resulta que en un determinat moment hi ha home de poques paraules, no de massa cosa, passa una al·lota, diu, ara ve, i en Miquel Bauçà se'n va amb ella, en Puigdevella flipa, una al·lota, devia ser una jove, diu, però com se'n va parlar amb ella? No sé què. Bé, al cap d'una estona torna en Miquel Bauçà i diu, en Puigdevella, era la meva filla, fa 10 anys que no la veia. Sí. Així, vull dir, es contacta, va decidir evadir-se del món, des del seu piset, que va ser on el varen trobar mort, i el varen trobar perquè feia pudor el cadàver, que feia molt de temps que s'estava en descomposició. Tot això és macabre, tot això és el mite d'en Bauçà, és tota la història aquesta, però la seva obra ens parla d'una altra cosa. En Miquel Bauçà estava absolutament obsessionat pel somni, a través del somni de som lliures, no tenim institucions, no tenim gent que mos domini, no tenim reis, no tenim presidents, no tenim absolutament res. En els somnis som nosaltres, som purs, no obeïm a les convencions, no tenim prejudicis, passam de tot i a més, com que tenim aquesta llibertat per somiar, podem imaginar i somiar i poetitzar qualsevol cosa. Ada i profetitzava que en Bill Gates, textual, qualque dia trobaria una màquina per filmar somnis. A partir d'aquí, l'obsessió per Amèrica, per aquell continent de què? De la tècnica, de l'experimentació, de les grans empreses i multinacionals que en efecte han estat capaços de construir materials de somnis amb els seus productes, però que encara no han aconseguit aquesta màquina que filmi somnis. En el moment en què tinguem aquesta màquina, ja no necessitarem viure, estarem enganxats dins aquesta maquineta, cadascú entre ell i fins i tot connectats entre nosaltres, com que? Com Matrix. Si qualcú llegeix tot Miquel Bauçà des principi en el final, se n'adonarà que el que fa no és altra cosa que preveure el que els germans Wachowski, ara germanes Wachowski, varen preveure en Matrix, que és un cervell tot connectat. És molt apassionant veure que molt abans de l'any 1999, que va ser quan se va estrenar la pel·lícula, en Miquel Bauçà tot això ja ho va veure i ho va ficar dintre dels seus poemes filosòfics. Amb ell acabarem precisament aquesta lliçó d'avui. Oh, quin crac! A la qual cosa vos faré un dels poemes que més m'agraden seu, una vegada encara. Aquest poema és d'una vella història. Tot això que vos he explicat comença a perfilar-se dins del canvi. Per això se titula El canvi, perquè és el canvi de la humanitat, el canvi de l'evolució en un nou estat, en què deixarem de ser de carn i serem d'un altre material. Com va dir Déu, va ser molt cruel. Si ens hagués estimat, ens hagués fet de plàstic. No li faltava raó. Abans de tota aquesta època hi va haver una diguéssim, poesia expressionista, salvatge, que s'emparentava amb les poètiques dels anys 50 a Mallorca, Blai Bonet, Bartomeu Rocío Porcel, Miquel Àngel Riera, que bevia molt de Bartomeu Rocío Porcel, que bevia ardentment d'aquesta tradició de poesia social en el seu moment, va ser un dels poetes que en el seu moment també va impactar més amb aquest llibre, que és una vella història, i mostrarà un Miquel Bauçà profètic, però també un Miquel Bauçà tendre. Jo us faig aquest poema per demostrar-vos que hem de deixar enrere el mite d'en Miquel Bauçà i que no li hem de fer cas. El que hem de fer és llegir la seva poesia, que és absolutament bellíssima i capaç de produir uns poemes fascinants com aquest. Una vegada encara. I amb aquest poema acabarem la sessió de la Divina Bogeria. Una vegada, encara, a nit, torna a pensar que si no t'haguessis mort, com et morires. Jo a l'estiu t'hauria recollit molts feixos de llenya seca per cremar l'hivern a la foganya i perquè tu poguessis dormir-te vora la flama. Aleshores, els teus somnis haurien fruit per camins de tendresa i s'haurien omplert de petites illes de felicitat, petites illes
contra la meva trista adolescència. Per Santa Margarida hauríem anat a la fira del poble i després hauríem anat a veure el mar. Quan la bellesa t'hagués acabat, jo mateix t'hauria fet un gat o d'ullastre i els verderols haurien xiulat enmig de les roselles. Jo hauria duit uns calçons apedaçats i descolorits i un capell de palla m'hauria tapat un poc els ulls. Quan les figueres que estan de vora el camí haguessin començat a deixar caure les fulles, jo mateix hauria preparat un poc de terra per tapar-nos a tots dos, si no te n'haguessis anat fent aquella rialla de morta. Miquel Boussà, moltíssimes gràcies. Quins quatre locos que han tingut avui, absolutament espectacular. És més qui ve, molt més. Ja tenen una altra sessió, per tant, dispersen-se!